Bé, hem sentit aquí parlar, el senyor Fèlix ha explicat molt bé el que era el producte, el que era el servei, millores, ha parlat d'euros i ha parlat d'harmonitzat. I en aquest cas em toca fer un paper totalment contraposat. En aquest cas doncs, és el paper de les mancances que té això. Una de les mancances més importants que té això que aprovem avui aquí és la de les relacions humanes. Dic això perquè hem de constatar unes quantes coses. En primera instància, el que hem de constatar és que el Departament d'Educació no blinda, no està blindant la capacitat de les AFAs i de les famílies perquè puguin desenvolupar aquesta tasca de manera paral·lela. I el Consell se'n renta les mans. Avui constatem això. Aquí, avui, constatem això. El Consell ni ajuda ni permet, amb aquest acte d'avui, que es dobli un sistema que ha funcionat bé, de manera consensuada, que hi han estat a gust, que no hi ha hagut queixes i que paral·lelament, a més, veurem avui de nou, com hem vist fins ara, com aquest Consell Comarcal es vanagloriarà del fet que es vagi desmantellant aquesta manera de gestió. El fet d'absorbir per externalitzar no és una bona notícia ni és una bona idea. No entenem a què es deu aquesta voluntat de monopoli de menjadors. No entenem el per què. No entenem. El senyor Fèlix Castanyer fa poc que ha començat, però en alguna altra reunió d'AFAs, representants polítics, conselleres d'aquest propi Consell Comarcal, ja han dit que això no és una qüestió administrativa, sinó que és una qüestió de voluntat política. La voluntat política d'aquest Consell Comarcal és absorbir tots els menjadors escolars. No entenem el per què, sincerament, i ho lamentem profundament. I ho diem perquè hem parlat tant amb l'AFA del Pla de Dalt com hem parlat amb l'AFA del Malagrida i clar, aquí quan parlem de criteris, parlem de producte, de servei, de millores, parlem d'euros i parlem d'harmonització, poder sí que esteu harmonitzant, però la situació que hi ha amb les AFAs no és harmònica, ni és d'harmonia, ni ho serà, per molt de temps. És política de terra cremada. Diem això perquè el Pla de Dalt va presentar un escrit en el seu moment dient que volia seguir prestant el servei, que volia fer-ho, a primera instància. Va dir això i després va callar. Per què? Perquè ja tenen altres batalles, com la qüestió de la mobilitat, de les escoles segures, un altre xacra que tenim a nivell d'educació. I el Consell no vol. I aquesta gent, a mi m'han parlat, les AFAs, d'una manca de formes, m'han parlat d'enganys continuats, m'han parlat d'estar farts de picabaralles i m'han parlat d'estar farts de traves legals. A mi m'han parlat d'això i he escoltat això per part seva. Per tant, constato que no hi ha dret. No hi ha dret de que neguem el dret a decidir, ens omplim tant la boca de dret a decidir de repúbliques i estem privatitzant-ho tot, ho estem externalitzant tot i estem retallant els drets als nostres infants i a les nostres famílies que puguin decidir com viuen, com mengen, què mengen i de quina manera. Per tant, estem robant el dret a decidir. Pel que fa al Malagrida, el Malagrida no ho van acceptar i no ho accepten encara ara. Ni ho han acceptat, ni ho accepten, ni ho acceptaran. Ni ho acceptaran. És molt trist que sigui jo qui ho hagi de dir avui aquí i que fins ara aquí ningú hagi dit res i parlem d'harmonia i parlem de marietes. Amb tot el carinyo del món per la producció ecològica integrada i benvinguda sigui. I aquí unes preguntes en relació al Malagrida concretament, perquè m'agradaria saber si el Consell es farà càrrec de la possible indemnització a l'empresa Ser Unión per tal d'absorbir aquest propi contracte i trencar el contracte vigent que hi ha al Malagrida. Això és una pregunta que van fer l'AFA, la van dirigir en aquest cas al senyor Sergi Martí i el Sergi Martí en aquest cas no la va contestar, si es pogués contestar. L'altra cosa és administrativament aquesta decisió d'avui, si es considera que ja hi ha una resolució vigent, que sigui clara, no? Que la gestió serà del Consell. Emparant-se en què? En què s'empara això? A part de la voluntat política. Administrativament, en què s'empara això? Paral·lelament, quina serà la gestió prevista? Serà una gestió directa? No. Serà una gestió contractada?
Serà una empresa local? No, tampoc. Serà una multinacional, probablement, no? I, finalment, quines quotes hi hauran? Seran les quotes d'aproximadament 6 euros com fins ara o aquestes s'apujaran? I, paral·lelament, quin serà el destí dels beneficis d'aquestes quotes? Per què serviran els beneficis dels àpats que tindran aquestes escoles? I, per tant, directament, si es mantindrà la decisió de les AFAs, en el cas concret de l'AFA del Malagrida, que el que decidien ells era ajudar les famílies que no podien sufragar els gastos de les sortides. Això es mantindrà, tal com s'ha fet fins ara, o no? I les famílies que no puguin pagar que els seus fills i filles no vagin a les excursions com la resta de criatures de la pròpia escola. Clar, parlant amb ells, jo aquesta setmana he sentit i m'han dit, i a mi m'emprenya molt dir això, no estic gens còmode, però m'han parlat de senyors feudals. Jo ja he sentit 2 vegades aquesta setmana la qüestió de senyors feudals. Ho he sentit d'un ex jefe meu, jo em dedico al món de l'hostaleria, i ha parlat dels senyors feudals, i ho he sentit en nom d'aquesta gent. A mi em dol molt sentir això. I a mi em fa molta vergonya estar enmig d'aquest consistori quan hi ha gent, companys i companyes, persones que tots i totes podem conèixer, que pensen això i que diuen això, i que ho viuen així. És que no m'ho estic inventant, no ho estic dient jo. Estan parlant de feudalisme, estan parlant de mentida, estan parlant de frau. Plantegem-nos-ho. No heu dit res de tot això, ho haig de dir jo aquí ara? Haig de quedar jo aquí com un incendiari? En sèrio? En sèrio és això, el Consell Comarcal? Em produeix una vergonya molt profunda, molt profunda. Parlant de quotes, el ple d'avui, 18.000 euros. 18.000 euros són 3.000 menús, 3.000 menús per decidir una cosa que administrativament no se sostén en res. I, sincerament, comuniqueu vosaltres el que està passant. És molt trist que ho hagi de fer jo. La setmana que ve tindreu les AFAs al carrer. Les AFAs faran reunions. Les AFAs sortiran al carrer. Les AFAs estan parlant amb advocats, que això s'anirà a jutjats. Que el Consell Comarcal se n'anirà a judici. Per això que no ho accepten, que no ho veuen. Hem d'arribar aquí, en sèrio? Teniu les AFAs en peu de guerra, en mans d'advocats. I a mi no em busqueu al vostre costat amb això. Jo els he escoltat amb ells i estic al·lucinant, sincerament. I, finalment, una reflexió que hauríem de tenir tots plegats del dia a dia dels infants, per baixar una mica això, perquè jo no estic gens còmode, no estic a gust dient el que estic dient, però una reflexió del que és el dia a dia dels infants. Plantegem-nos-ho. Els nostres fills i filles arriben a les escoles, qui tenen sort no han de passar abans per una guarderia amb un monitoratge, de 9 a 2:15 tenen tota una sèrie de valors i un ensenyament, amb tot un coneixement. Gràcies. Bé, una cosa que també hauríem de reflexionar quan parlem d'AFAs és la situació que viuen les AFAs. Des de fa 3 anys que portem que cada any ens hem de mobilitzar, i m'incloc, jo també he hagut de mobilitzar, perquè no es tanqui línies de P3, per les ràtios, perquè es disminueixen les ràtios i no es tanqui cap línia, que sempre, coincidentment, tendeix a anar-se a tancar una línia pública, en el cas d'Olot, i per l'altra, en aquest cas també comencem a veure tota una sèrie de mobilitzacions permanents que hi haurà i que aniran en augment, perquè les famílies estan fartes dels accessos a les escoles. Centrant-nos una mica el que dèiem al Departament d'Educació i una mica entenent el concepte del decret de menjadors, hi ha una cosa que sí que és veritat, que s'està tramitant una llei de contractes de servei a les persones en els seus moments, però aquesta no es va aprovar. S'estava treballant, però no es va aprovar. No es va aprovar perquè es va acabar la legislatura i no hi ha govern. Aquest país no té govern. En plena pandèmia, amb presos polítics, amb la situació que hi ha,
d'allà on venim i la gent que està ofegada i fins als pebrots. I per això parlen de conceptes d'aquests, eh? No els donem motius, vull dir, anem a posar fils a l'agulla. L'altra cosa que sí que estava fent i que no està acabat, el Departament d'Educació, era un procés participatiu que pretenia decidir de forma participativa i consensuada com havien de ser els menjadors. Aquest procés no està acabat, no té conclusions encara. Però ja ens prenem el luxe de determinar això i que això tingui un caràcter vinculant. No tot és només culpa d'allà, eh? I el que preval, de moment, sí que és el decret 160/1996, no? Fins que no hi hagi una nova normativa. I, per tant, sí que és veritat i sí que s'ha dit, i sí que ho han sentit les AFES, que això és una decisió política, no és una decisió administrativa. Que el departament no faci la seva feina no eximeix que el Consell Comarcal prengui una determinació, un viratge polític. I el viratge polític és aquest. I el resultat és aquest. Parleu amb l'AFA del Pla de Dalt, parleu amb l'AFA del Malagrida. No els agrada la resolució aquesta que avui voleu aprovar, no els agrada, no els sembla bé. A uns no els sembla bé i no la comparteixen, i és ja per desídia, per cansament, i això us ho poden explicar, que és el que a mi m'han explicat i és el que explicaran públicament aquesta setmana, i l'altre directament és que ni ho vol ni ho accepta, ni ho acceptarà, està disposada a anar a jutjats. És aquest el tema, eh? El tema és aquest.